També deia bueno, no era l'estudi, eren números, que també hi ha un accés a la pornografia Totalment. a partir dels 8 anys. Llavors Sí, això bueno. et fan una, no, una visió esbiaixada de la sexualitat, de què els I dels nens rols. i dels O sigui, rols. del que és la relació sexual i dels rols sexuals que adopta, sobretot del porno hetero. Jo tampoc no he fet un treball d'investigació, que potser s'hauria de fer, però sempre l'he trobat profundament agressiu cap a les dones, humiliant, i que això, sí, clar, com lluitarem des de l'educació en les noves masculinitats si des dels 8 anys, que em sembla espantós, Poden veure coses poden veure que no ara, entenen i que ells no han com ens expliques practicat després que tenen una relació sexual amb una noia i que allò no és així? i que no s'ha de lligar perquè ella gaudeixi, no? Que és el que et venen Exacte, o sigui, després com ho fem? Clar, hi ha una feina molt gran. També trobo que s'ha d'incidir moltíssim en l'educació sexual i efectiva des de les escoles. Jo no entenc com no hi ha uns cursos cada any. O sigui, cada any Sí, s'hauria de no, fer uns s'hauria de fer, cursets. doncs, l'educació sexual, introduir-la ja a P3 i adaptada Clar. fins al final, Totalment. perquè no es vagin perdent, no? Més enllà de Aquesta... saber com es posa un preservatiu, que està molt bé i és molt educacional, però no pot ser l'única formació que tinguin. sexual que rebem a l'escola, no? Jo és el que recordo de xerrar al meu institut, recordo que ens van ensenyar uns tàmpacs, un plàtan i uns condons. I Molt bé, després molt útil, realment gràcies, però potser necessitaríem... necessitaria més coses. Què em Exacte. faig de tot això, no? Tot això.